A la zona de l'Àfrica Equatorial del Bioparc de València celebren un dia molt important per a un dels seus primats. Este és Evo, i avui estem molt contents perquè estem de festa. Una festa d'aniversari. Però qui és Evo? Evo és la cria major que tenim en el grup reproductor de goril·les. Va ser una cria molt important per a nosaltres perquè va ser la primera cria que va néixer a la Comunitat Valenciana. I estem molt contents perquè ja fa 10 anys que està en nosaltres. La seva arribada al món va ser una sorpresa. Pensàvem que el nostre mascle, son pare, Mambi, no podia tindre descendència. I el fet de que Evo nasquera va començar el que seria ara el nostre grup reproductor, amb tres cries més que van vindre darrere d'Evo. Ara, 10 anys després, toca celebrar-ho. Al menjador, Anna acaba de preparar el pastís d'aniversari goril·la. Com que són goril·les i mengen fruita i verdura, doncs anem a col·locar a la seva dieta en forma de pastís. Posarem així una carabasseta, una tomaca, portem també carabassa, raïm, llimes... I una cosa molt important del pastís serien els ciris, que evidentment no els pot bufar, se'ls mengen directament. Així, un forat i allà està ple de sorpreses. L'hem farcit de cereals, de coses dolcetes que ells puguen agradar. Tots els ingredients del pastís estan crus. Els goril·les tenen una mossegada prou forta. A més, tenen uns ullals molt afilats que gasten per a defensa, no per a menjar carn. La tortada està preparada. Ara sols queda portar-la al seu recinte i decorar la seva instal·lació. I, a més, hem preparat molts regalets que seran una sorpresa per a tot el grup de goril·les. De tornada continuarem amb els preparatius per a celebrar que Evo fa 10 anys. Avui fas anys, tu no ens enganyes. Ja. La praderia de goril·les del Bioparc s'està omplint d'elements per a celebrar l'aniversari d'Evo. Les companyes, fins aquí hem vingut. Hem col·locat canyes de bambú, que els encanta. Estem fent una decoració així festiva. I l'altra cosa important són els regals. Anem a posar heno o palla perquè els costre trobar el forratge. El que fa és promoure comportaments que tindrien ells a la natura, com és el cas d'estar buscant el menjar al llarg del dia. Per això les coses són prou menudetes, prim pasta i algunes fruites seques que els encanten. Depenent de cada regal, tindran una sorpresa diferent. Per què hi ha tants regals? Hem posat diverses caixes de regals perquè tenim un grup gran de goril·les i els goril·les tenen un grup de diferents jerarquies. Hem col·locat una caixa per allí, per al mascle dominant, que s'anomena Mambi, i la resta anem a repartir-la per ací. Dins de la jerarquia, Evo no té un rang molt alt perquè és fill d'Ali, que és la que està en aquests moments més baix de la jerarquia. Doncs encara que sigui el seu aniversari, potser sigui l'últim en menjar o en agafar algun regal. Per això hem de posar-ne molts. Oh, when the saints... Un altre element de la festa són els adorns. La decoració que hem preparat és tota de paper, de fibres vegetals, no deixa de ser cel·lulosa. L'espai de goril·les recrea la selva africana. Al igual que a la natura, els goril·les conviuen amb altres espècies, igual que així, i en aquest cas conviuen amb els mangabeis. Els mangabeis són animals molt ràpids, són també primats, sempre estan jugant, la convivència és molt bona, però sí que és cert que a l'hora de menjar han de ser molt ràpids perquè els goril·les no en passen una, volen menjar-se-ho tot. Doncs perfecte, ara sols ens falta esperar els convidats. Work all night and a drink of rum. Mira, ja han vingut. Així està el grup, la família Mangabeis, i ja estan també els goril·les. Els més menuts són els primers en vindre per ací. Els Mangabeis han de donar-se molta pressa, perquè una volta arriben els goril·les, ja no es deixaran agafar moltes coses. I amb més calma, arriba Evo. Li deixaran algun regal? De tornada ho comprovem. Ani, animalades! Al Bioparc segueix la celebració dels 10 anys d'Evo. Els mangabeis i goril·les pareix que disfruten.
L'aniversari de Bosch és una festa per a tots. Estan reaccionant molt bé a aquests estímuls perquè són aliments que normalment no mengen, els sorpreses que tenen des de les caixes. Les dues femelles dominants aprofiten el seu estatus. Virunga i Nalani no es mouran d'ahir fins que no s'acaben tot el que vulguin. Els mangabeis fan ús de la seua rapidesa. Mireu els mangabeis com aprofiten per agafar quan hi ha algun goril·la despistat. Però, i Evo, el protagonista? Ell s'acostarà per a veure què és el que li han deixat. Doncs mira, ara agafa una caixa. Per fi Evo aconsegueix un regal. I el premi? Carabassa i Carlota, que dins de la seva dieta és el més dolcet i el que més els agrada. Els seus cuidadors distingeixen el grup de goril·les perfectament. Jo soy el rei del Yasako. Es poden diferenciar molt fàcilment perquè, al igual que les persones, tenen cares diferents. Esta no és l'única similitud amb els humans. Tenen mans amb cinc dits i amb un polze oponible, igual que el nostre. I això fa que ells puguen tant pujar per els arbres com per agafar objectes. Sí que és de veres que hi ha una cosa que no podem fer, que és el moviment que nosaltres sí podem de pinça, perquè el seu dit és molt més llarg que el polze, de manera que aquest moviment fi no el podem fer. Els goril·les estableixen relacions socials entre ells, juguen igual que nosaltres, poden fer-se pessigolles, fan diversos sorolls, que és la forma que tenen de comunicar-se. Els goril·les com Evo es troben en perill d'extinció. Els goril·les són una espècie que es troba molt amenaçada al seu hàbitat per diverses raons. Una d'elles seria la destrucció del lloc on viuen, l'altra seria la caça il·legal. Seguim aquí, seguim sumant històries, seguim vius. Que els humans tenim la capacitat d'evitar-ho, o almenys intentar-ho. El recurs més important que tenim les persones avui és l'educació. Hem de ser conscients i hem d'educar en la conservació. Perquè cuidant el planeta, protegim els habitants d'una espècie tan amenaçada. Per això la celebració d'Evo és molt més que una festa d'aniversari. Seguim a prop, avui que fas anys. Va ser la primera cria que va néixer a la Comunitat Valenciana, que nasca un goril·la, que és una de les espècies més amenaçades que hi ha al planeta. Ens fa que estiguem molt contents i veure'l ara complir 10 anys encara ens ompli de més alegria. Bufa fora el teu desig. Ani, animalades!